L'Ajuntament ha activat un formulari a internet per tal de tenir un registre de tots els ciutadans que vulguin oferir la seva ajuda quan arribin els refugiats. A part de les dades personals, cal especificar-hi el tipus d'ajut que s'ofereix. La primera acollida es farà des de Barcelona. En una segona etapa, els refugiats arribaran als municipis sobretot els primers mesos necessitaran doncs, molt acompanyament. No? Si parlem d'infants, doncs, evidentment estaran els seus pares doncs, poder acompanyar els primers dies aquests infants a l'escola per fer una miqueta de, de mediació o de, o, o, de suport a aquestes famílies. Parlem de tramitació de targeta sanitària, visites al metge, etc. Doncs, poder acompanyar aquestes famílies al CAP. L'Ajuntament va aprovar a l'últim ple una moció de la plataforma Stop Mare Nostrum i es va adherir no a l'Associació de Municipis cas, Acollidors. A puny -sim, puny -sim, puny -sim. Com com a Ajuntament també s'està valorant crear una guia d'acollida amb informació general per tal de donar més autonomia als nouvinguts. De tota manera, Laia Muñoz es queixa de la manca d'informació per part de la Generalitat i el govern espanyol. Clar, a l'hora d'organitzar-te, si no saps de quantes persones estàs parlant, si no saps de quins recursos disposaràs, de quan arribaran aquestes persones, clar, mobilitzar tot un grup de persones sense saber ben bé què és, és difícil. També lamenta que els han arribat informacions contradictòries. Sí, no. Amb alguns ajuntaments de la comarca demanaran a la Generalitat que els faci arribar un pla d'acollida base per a aquells municipis amb menys facilitats i recursos en la matèria. De moment, els regidors estan citats a una reunió de formació a Barcelona el pròxim 4 de novembre.